Sento aquesta angoixa navegant pel pit. Recordo les històries de quan era xic. Tinc tota la vida per davant i sí. El badaloní Guillem Bautista acaba de treure aquest primer treball discogràfic, Nu, un disc que presenta 10 cançons originals de Bautista. No solament canta, sinó que a més toca el violoncel, que és un dels instruments principals. En Guillem, a més, té un interès especial per la màgia, ha fet diversos espectacles on barreja les dues arts. En aquest cas, se centra, suposo, en la música. Guillem, bon dia. Bon dia. Què tal? Bé, content de ser aquí. De la màgia a la música. No ho sabíem, això. No. La veritat que sí. D'on et ve aquesta falera musical? És a dir, la màgia l'hem abandonat o no? No, la màgia la seguim tenint. Però la música sí que la practico des dels 4 anys, llavors. Bueno. I com has decidit ara, diguem-ne, fer aquest primer pas? Com s'ha fet això? Va ser acabant la carrera d'interpretació de violoncel l'any passat i amb tot el tema de la quarantena vaig agafar molt d'interès en fer la meva pròpia música i durant aquest any he estat gravant, produint i fent el disc a casa. És a dir, que ets fruit de la pandèmia, del confinament. Sí, podríem dir que sí. Sí, sens dubte. És a dir, que mentre que altra gent es va enfonsar, tot va motivar. Bueno, vam tindre moments de tot. Vull dir, el disc ja ho veus, com hi ha una muntanya russa d'emocions i sentiments on hi ha diferents moods, podríem dir. O sigui, hi ha moltes cançons moods que es porta ara, vol dir diferents estats d'ànim, no? Sí, estats d'ànim, correcte. Com alguns més alegre, hi ha ràbia, tristor, hi ha diferents emocions que també són fruits de la pandèmia i tot el que hem viscut. Llavors, hi ha una muntanya russa, és bastant poc estable. Clar, tu tocaves el violoncel, però... Jo toco el violoncel, Toques el violoncel. Però cantaves? No. Per tant, aquí sí que t'has tirat a la piscina. Sí, 100%. 100%. I, bueno, seguim treballant en la veu, però bueno, no sé, necessitava expressar algunes coses. De fet, el disc es diu Nu per això, perquè em sento bastant despullat a l'hora de treure tot això. Però està tenint molt bona rebuda i estic feliç i ja està, i seguim. I seguim, diu. Seguim, de fet estem començant, no? Un camí que tu esperes que tingui continuïtat o tu, diguem que ja t'has tret de sobre el que pensaves i senties i ja està? No, sens dubte hem vingut per quedar-nos. O sigui, no contemplo una altra cosa, no hi ha un plan B. És a dir, que ha començat una carrera musical, o tens la intenció de començar una carrera musical? Sí, no sé si ha començat ja o ja va començar o... no ho sé. Vull dir, fent música porto des que soc molt petit. Llavors, són diferents, no sé, espais dins la indústria, no sé com dir-t'ho tampoc. Però la música la sento des de petit i és el que estic fent. Molt bé. Et va ser difícil per això que algú, diguem, que acceptés la proposta, que edités el disc? Ha estat molt difícil. I per això ara estic muntant el següent. El següent disc ja? Sí, i llavors simplement és això, és anar agafant confiança i no sé, treballant les coses on potser tens menys experiència, no? Jo tinc moltes ganes de treballar la meva veu i tinc moltes ganes de treballar la producció en si, és a dir, tot el que és posar instruments a l'ordinador i tot. La primera cançó que ha sonat la vam gravar a casa l'Albert Solà, ell és productor, treballa amb nosaltres, amb River Omelette, que és un grup de folk indie barceloní, on jo hi toco el cello allà, i amb l'Albert em va ajudar moltíssim a entendre com es produïa i com ho tiràvem endavant, i després també l'Adrià Smilges, per exemple, també d'aquí de la ciutat, ha vingut algun cop, doncs m'ha ajudat més amb els temes tècnics, de mixing, masterings i els processos una mica més tècnics, podríem dir. I això seria tot. Vull dir que al final també intentes com cobrir-te de les zones on flaqueges més. Anem a posar una altra cançó del Guillem, a veure com sona. Escric sol, quan la por em fa fracassar, he perdut el nord. Per més que busco no el sé trobar, tot i així he trobat un lloc on la vida em fa costat, on ser lliure de veritat i a les penes punyalar. Que si perdo les forces em vinguis a buscar, que m'hi porti l'important, que queda poc però t'enduràs molt. De fet, el Guillem es tocava alguna cosa, oi? Sí, jo he vingut, sí, puc cantar. Has cantar. vingut en guitarra, sí? Sí, clar. Tu tries. Quin tema ens tocaràs? Tocaré el 6è, es diu Però tu. Es diu? Però tu. Però tu, d'acord. Doncs en directe, Guillem Bautista, que el podreu escoltar amb Nu, aquest disc, però ara escoltareu en directe aquesta cançó. Però tu, com vulguis.
que pensava en oblidar el passat. Les olors em transportaven de nou al teu costat. I jo que m'esforçava en fer-te viure el mar, em vas donar l'esquena i el por vaig acabar. Però tu sempre trobes un bon lloc on anar. Al vespre que tornaves només a l'arribar et vaig portar a la platja i encara respiro el mal. Les històries deixen marca i aquesta ja ha curat. Amb les formes que té l'aigua jo ho tiraré endavant. Però tu sempre trobes un bon lloc on anar quan no estem bé. Tu sempre trobes un bon lloc on anar quan no estem bé. Tu sempre trobes un bon lloc on anar quan no estem bé. Tu sempre trobes un bon lloc on anar. És un bon lloc on anar. Guillem Bautista, moltes gràcies. Que va, vosaltres. On poden escoltar la teva música? Està a Spotify, està a YouTube? Sí, a totes les plataformes disponibles. A totes les Vull dir que sí, plataformes. si qualsevol persona la vol escoltar, vol fer-me feedback, vol compartir, sempre s'agraeix moltíssim la difusió i ja està. Doncs Guillem, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres, Gràcies. igualment.